Ja el segon tema, els aplaudiments seguint el ritme de la música, van ser preludi del que venia. Emmanuel Job es va ficar al públic a la butxaca en un moment i es va crear una connexió intensa que va durar fins al final del concert. Dues hores de blues, gospel i soul explicant històries de perdició, redempció, amor, vida i mort. Estones més tranquil, fins i tot prescindint d'alguns instruments. Aquí prenia més importància la força de la veu, no només del músic d'origen camerunès, sinó també dels cantants que l'acompanyaven. I estones més animat. Job va fer baixar el públic davant l'escenari i molts ho van agrair, ja que es feia difícil estar-se quiet a la cadira. El concert va acabar sent una festa de la música, on no només el públic estava molt entregat, sinó també els artistes. Ja que pel final, Job va voler acomiadar-se, va dir a la seva manera, ell sol amb la seva guitarra, sense la intermediació dels micros. Es veia venir que no els deixarien marxar fàcilment i el Centre Cultural va tornar a aixecar-se per acomiadar un any més el Festival de Música que organitza l'Agrupació Coral Cardedeu.